Eso es. Sería de allá cap aquí. De allá cap aquí. Se van que comenzó yo, ¿no? Tienes a Martín que fue el introducir toda la pasada de presidente. Anem justes de temps perquè a les dues hem de desallotjar aquí les mans. No, si no hi ha més paraules, doncs bueno. Bé, bon dia. En nom de la Fundació Salvador Seguí, una vegada més el nostre agraïment perquè estigueu aquí, perquè ens acompanyeu avui, quanta gent que ens ha acompanyat al llarg de tots els dies. En els primers dies ja vam explicar quin era el motiu d'organitzar aquesta jornada, suposo que no cal que insistim gaire, però em semblava que era fonamental en un moment en què s'han celebrat i es continuaran celebrant coses relacionades amb la transició, eleccions de l'any 77, Constitució del 78, etc. Doncs que aparegués d'alguna manera, o que nosaltres contribuíssim d'alguna manera a donar una altra visió d'aquella etapa històrica que ens l'han explicat com una magnífica fàbula i que evidentment no va ser aquella fàbula, en tot cas va ser una altra fàbula que és la que les companyes i companys anant descrivint aquest dia, aquests dies. I que era, nosaltres creiem que és molt important que les, especialment les noves generacions tinguin una visió efectiva del que efectiva, radical, alternativa, del que va ser l'altra gent que va lluitar i que va estar treballant en el temps de la transició. No? Hem fet, com sabeu, un congrés a Madrid, al febrer, un congrés d'investigadors, investigadores, estudiosos, i en el cas de Barcelona volíem fer una cosa diferent, que era fer-la a partir de testimonis concrets de gent que havia viscut experiències molt concretes. I bueno, una mica amb això estem. Esperem que aquest no sigui, almenys tenim la voluntat de que aquest no sigui l'últim esglaó, de continuar, perquè hi ha molta cosa per fer surar, hi ha molta cosa per investigar també, hi ha molta cosa que nosaltres pensem que sí que pot servir, no? Que d'alguna manera és un miratge que tenim de fa 40 anys que pot servir en bona mesura per situacions que estan passant en l'actualitat, tant a Catalunya com a la resta de l'Estat, no? En moviments, la finalització de determinades etapes que tothom la donem per finiquitada però que continua aquí RQR imposant-nos les seves condicions i bueno, tot el que serveixi, entenem, per explicar això d'una altra manera, per saber en realitat de què va anar el rei, de què va anar els grans polítics, de què va anar el pacte i totes aquestes coses, pues em semblava interessant i és aquest el treball que hem volgut fer d'alguna manera. Vull acabar amb agraïments, perquè no podria ser d'una altra manera. Això ens hagués sigut impossible fer-ho si no haguéssim tingut al nostre costat a molta gent. No? En el cas de Madrid suposo que els agraïments ja els van fer ells. En el cas nostre això hagués estat impossible sense el que vam anomenar el grup de suport del que formen part totes les coordinadores i coordinadors que han anat passant per aquí i alguna gent més que no s'ha pujat aquí dalt però que ens ha ajudat a la coordinació. Això seria impossible sense les 24-25 persones que han aportat els seus testimonis i als quals també estem tremendament agraïts. Hagués estat impossible sense el disseny gràfic de l'Arnau Art,
i el cartell i els tríptics i els díptics seria també diferent sense la presència del Jesús de Rojo i Negro Televisió i sense la possibilitat de que tot això que esteu parlant aquí pugui estar en les xarxes i gent que no ha estat aquí ho pugui veure i això quedi com, bueno, com un material d'alguna manera històric, no? Hagués sigut impossible també sense el suport, la bona rebuda que hem tingut per part del Consorci de Biblioteques de Barcelona i més en concret per part d'aquesta biblioteca i tot l'equip que forma part de la biblioteca. I per últim, agrair a la CGT Confederal, agrair a la CGT de Catalunya també tot el suport que ens ha donat, dir-vos que avui estan aquí amb nosaltres la Irene de la Cuerda, secretària d'Acció Social de la CGT, i el company Armengol Graciot, secretari general de la CGT de Catalunya, a la qual cosa agraïm. I bueno, que sense tot això, això hagués estat impossible, nosaltres no haguéssim sigut capaços de fer. I bueno, doncs amb això em quedo i anem a coses més interessants. Moltes gràcies. Bueno, bona tarda. Aquesta és l'última mesa d'aquestes jornades. Anirem una miqueta justets de temps, per la qual cosa és molt possible que no arribem a tenir possibilitat de que intervingueu. Però mirarem de fer que aquesta cosa rulli i sigui el més amena possible. Com a presentació d'aquesta mesa de contracultura, jo tenia aquí escrites quatre ratlles que us llegiré, i a continuació ens explicaran les seves vivències personals a nivell tant d'individus com a organitzacions de ràdios, d'altres activitats de la contracultura dels anys 70 i els companys de la revista Bicicleta, que va tenir una llarga vida de 47 números, si no recordo malament, i que va ser també un dels de les icones de les publicacions de la contracultura setentera, no? Per començar, pues bueno, faré una miqueta d'introducció de l'època, dels anys 70, als inicis dels anys 70 o ja al final dels 60. Va sorgir entre la joventut una necessitat de trencar amb la misèria cultural que oferia el franquisme. Nous aires que van arribar des de fora, des de França i sobretot dels països anglosaxons, van impregnar les influències culturals dels joves. Els ecos del maig francès del 68 i noves propostes culturals foranes van fer esclatar un ventall d'iniciatives culturals en tots els àmbits. La música, la literatura, el teatre, el cinema i altres arts absorbeixen aquestes noves tendències i així s'abandona el nacional folclorisme musical per absorbir les influències del blues, el rock and roll o la nouvelle chanson francesa, que tindrà una gran influència en els cantautors nacionals. Apareixen grups i bandes que incorporen aquests estils i s'abandona la copla i el folclorisme per adaptar noves formes musicals. En el món del còmic o el TVO, com es deia abans, es transforma radicalment i passa de ser un entreteniment de crios a ser un suport cultural per a adults, influenciat bàsicament per el còmics underground que ens va arribar als Estats Units, amb les històries dibuixades per Robert Crumb o Gilbert Shelton, amb personatges tan originals i esbojarrats com Fritz the Cat o els Freak Brothers, que van inspirar els creadors nacionals i apareixen de cop un variat grup de publicacions underground i sorgeixen revistes com Star, El Rollo Enmascarado o El Carajillo Vacilón, i més tard el Víbora i el Macoqui. Ocupen espais als quioscos al costat dels TVOs de la Bruguera de tota la vida. Moltes altres publicacions i fanzines es distribuïen a mà per les Rambles o als locals on es reunia el jovent de la Barcelona contracultural, als barris del Born o del Xino i amb locals emblemàtics, alguns dels quals ja no existeixen, com el Celeste, el London o la Rivolta. Apareixen revistes com l'Ajo Blanco, la Bicicleta, l'Alfalfa i d'altres que tracten temes que no tenien cabuda a altres publicacions periòdiques, temes com l'ecologia, la sexualitat, l'antipsiquiatria, les teràpies alternatives, les drogues, etc., es publiquen a les pàgines de la contracultura. Aquesta revolució del paper imprès
també ressuscitar la memòria històrica després de 40 anys del silenci imposat per la por. Els joves de l'època volien saber què havia passat abans de la dictadura franquista. La generació del silenci quedava enrere i l'ànsia per conèixer la pròpia història era molt gran. A poc a poc es va anar creant un nou espai cultural i generacional que rebutjava la tristor i la misèria intel·lectual del franquisme i va obrir portes de bat a bat a nous espais de coneixement i llibertat. Ara li passo la paraula al amic Canti, que ens explicarà moltes coses, perquè aquest home és un pou de vivències. Gràcies, Martín. I gràcies a la Fundació també per convidar-me avui aquí, encara que ja pràcticament has dit tot el que jo havia de dir, vull dir, no sé què em queda. Ja podria trencar els papers i deixar-ho córrer, no? T'he trepitjat el tema. Sí, totalment. Però bé, ho intentaré. Jo voldria començar una mica per centrar el tema amb què és la contracultura. Després ja sé que hi ha un maridatge entre la contracultura, que és evident, i l'anarquisme, però centrar el tema bàsicament en el que és això. M'acosto al micro. La contracultura va ser per primera vegada... Qui posa la contracultura en paper és Theodore Rorschach, és un historiador de Califòrnia l'any 69, escriu el llibre l'any 68 i l'any 69 surt publicat. Aquí Kairos el publica l'any 70, vull dir que tot plegat va ser molt ràpid. Ell identifica la cultura com una resposta cultural que roman al marge del mercat i els mitjans de comunicació, bàsicament a l'underground. També hi veu les influències dels comunistes utòpics, de Paul Gottman, però diu, i això és molt important que entenguem, que no és un moviment polític. Vull dir, podria semblar-se més al que és actualment el que parlem de moviments ciutadans i que parlem d'aquestes coses. És un moviment transversal de joves, sovint són joves que tindrien per davant ser un futur professional i que es desclassen voluntàriament i que opten per noves formes de vida. La cultura, segons Rorschach, és antidogmàtica, és creativa, suposa la cultura establerta i expressa un profund sentiment de renovació i un rebuig als valors de la societat imperant. Funciona per oposicions, aquesta cultura. A la guerra del Vietnam, als Estats Units, els estudiants estan oposant al pacifisme. A la tecnocràcia estan oposant viure a la natura. És el començament de l'ecologia, però no viure a la natura per anar d'excursió el cap de setmana, sinó una integració total amb la naturalesa. És deixar la ciutat. És una cosa que no ha fet mai cap partit polític, cap moviment polític, sinó que es tracta de deixar la ciutat i anar-se'n a viure al camp, i anar-se'n a viure i integrar-se completament amb aquests valors de la natura. Com deia, la ciutat oposa la vida rural. Que això posteriorment dona peu a un moviment que és el neoruralisme, a molta gent que s'ha anat a viure al camp, que actualment tots coneixem. A l'esquema clàssic de la família oposa les relacions lliures i les comunes, a la sexualitat vainilla, estàndard, una sexualitat lliure. No estem parlant de l'amor lliure romàntic, que cada persona escolleixi el seu company lliurement, la seva companya lliurement, sinó a l'amor lliure, sigui el que sigui. A la psiquiatria, a l'antipsiquiatria, al nacionalisme oposa la comunitas, és la nació Wosto, que és el summer of love, és la nació hippie. Les mentalitats coercitives de la consciència, a la mentalitat de ramat, ell oposa una obertura de la consciència, i aquesta obertura de la consciència es fa mitjans l'LSD. L'LSD, perdoneu que em centri una mica amb el que he anat, si no perdré el fil del tema. Evidentment, aquestes propostes no agradaven massa a l'esquerra clàssica americana. Vull dir, no hi havia un comitè central, ni hi havia una seu on dirigir-se. Vull dir, eren situacions molt disperses. Podríem dir que, essencialment, la contracultura va ser un projecte de transformació personal, individual, de les persones. Com entra aquí a casa nostra la contracultura?
i podríem fer un, en aquesta Espanya franquista, el centre expulsa els seus fills rebels. O sigui, el franquisme, el sociològic, el franquisme de Madrid expulsava cap a la perifèria tots els seus fills. De manera que els centres de la contracultura són bàsicament, per una banda, Andalusia i per l'altra banda, Barcelona. Andalusia per què? Perquè possiblement allà hi ha a Morón de la Frontera, hi ha les bases dels americans que entren en contacte. Hi ha per dues raons. Hi ha una tradició musical que és viva, i per l'altra banda, aquests americans que hi ha allà comencen a portar discos, comencen a portar LSD també, i hi ha un ferment d'aquesta contracultura andalusia. Per primera vegada l'any 68 es publica el Manifiesto de l'Oborde, no el llegiré perquè llegiré simplement un fragment. Existeix en ell, proposa una cosmogonia, el Manifiesto de l'Oborde. Això va ser un grup, els Smash, que van ser els que el van posar sobre la taula. Existeixen quatre tipus de persones. Els homes de les praderes, que són el Dylan, l'Hendrix, el Jagger, i tots els més o menys salvatges. Els homes de les muntanyes, que són els assassins com Manson, com Hitler. Els homes de les cueves, que són els funcionaris. I els homes de les cueves lúgubres i els homes de les cueves suntuoses, els que són els presidents dels consells d'administració. A Catalunya, en canvi, la contracultura no entra en contacte d'aquesta manera, però sí que és veritat que hi ha gent que ha viatjat i les primeres influències d'Estats Units, d'aquestes mentalitats, les podem trobar ja l'any 68. El Manuel de Pedrolo publica ja Jack Kerouac l'any 68 amb els pòtols místics i és que es tradueix al català. Després, l'any 68 mateix, hi ha el Parc de la Ciutadella, hi ha un festival on es tradueixen multitud de moltes cançons, un festival bastant important. Hi ha moltes cançons traduïdes al català de Bob Dylan, de Pete Seeger, d'una sèrie d'autors. Surt un cançoner de folk song que tots portem a la butxaca, que anem cantant anem cantant aquestes cançons i es fan populars. D'aquest ferment sorgeix la música progressiva, tots aquests grups com Màquina, Pau Riba. Parlo de música perquè em sembla que és l'aspecte més fonamental de la contracultura. Ja arribarem a altres expressions d'aquí un moment. Aquest ferment dona peu a el que és la música progressiva, que més endavant és Màquina, Pau Riba, Sis, tots ja estan en aquest ferment. Aquí hi ha el paper que va jugar la burgesia catalana en aquell moment, que el seu grup més representatiu seria l'Agoix Divin, o sigui, va jugar un paper purament posant uns diners i portant els Smash a Barcelona perquè actuessin a l'Iris, perquè actuessin a les matinals del Festival de Música Progressiva de l'any 71. En ple estat d'excepció es va muntar els diumenges es muntaven una sèrie de matinals on sovint acabaven amb manifestacions, i aquí van tocar. No té res que veure, és que de vegades s'ha volgut assimilar la contracultura a l'Agoix Divin, o sigui, neu rotundament, no té res que veure. O sigui, són uns empresaris que posen els diners perquè vinguin aquests, i quan venen els Smash aquí s'han d'anar a viure a casa del Pau Riba, i el Pau Riba encara es queixa perquè resulta que els havia tingut que aguantar. He intentat explicar que la contracultura es desenvolupa al llarg d'un eix del Mediterrani. O sigui, estic parlant de Sevilla, estic parlant de Barcelona i també, per suposat, d'Eivissa. I que el centre expulsa els seus fills rebels cap a la perifèria. Ara, si agaféssim féssim un plànol d'això i el poséssim damunt d'un altre paper, en aquest paper podríem dibuixar la ruta de com es mou el haixís del Marroc cap a Europa. O sigui, fa exactament la mateixa ruta. Els dos planos quedarien sobreposats. Vol dir que quantitat de nanos, jo no estic parlant de tràfic en un sentit ampli, no estic parlant de màfies, vull dir, estic parlant de gent que es subministra de haixís i que va a Marroc a buscar-lo, que passa que es queda a Barcelona, que se'n va a Eivissa, que se'n va a Montserrat i que després segueix cap a Europa.
Això, aquest contacte entre aquestes persones i la població d'aquí dona peu a un moviment autòcton que hem anomenat el rotllo. Hem tingut alguna discussió, no discussió, sinó que hem tingut algun llarg debat a la web sense nom sobre d'on sortia aquesta paraula, d'on venia, perquè ha sigut apropiada per diverses bandes, i Joan Carles Ossó, un bon amic historiador, ja la documenta a començaments del segle XX entre cercles de fumetes, entre cercles marginals. O sigui, sempre hi ha l'enrotllat, que és la persona que mentre els altres manicuren la marihuana o estan preparant els seus... Hi ha un que dinamitza aquest cercle, està dinamitzant i parla i està explicant doncs, el que sigui, no? O sigui, però aquesta paraula no és ni catalana ni castellana, vull dir que és catalana, és castellana, però que no, que ja ve d'antic, Aquest rotllo, en un principi, va passar desapercebut pel franquisme. No era portar el cabell llarg, no estava prohibit. Vull dir, no l'ús de determinades drogues no podia estar prohibit, però aviat el franquisme va espavilar. Vull dir, hi ha casos molt concrets. Vull dir, la repressió franquista. A Eivissa, des de Madrid es va endegar una campanya des del Ministeri en el diari d'Eivissa per fomentar la repressió. Aquí el règim franquista es trobava en una situació molt difícil perquè resulta que havia firmat amb els Estats Units un tractat per no expulsar els ciutadans americans i tenia el país ple de refugiats de la guerra d'americans refugiats de la guerra del Vietnam que no els podien expulsar. Durant aquests anys del franquisme es produeixen diferents esdeveniments que deixen entreveure la formació d'aquest grup com a, del rotllo, no? La LSD, que havia estat descoberta per Hoffman l'any 43, va continuar sent legal fins als anys 60 i pico, fins al 66, em sembla, que va ser quan es va legalitzar. Però això no va aturar que la joventut d'arreu del món, vull dir, el provés, perquè no estic parlant d'una droga addictiva, estic parlant d'una droga que és una expansió de la consciència, que es pren una vegada, tres, quatre, no es pot... No és una droga... en fi, és una al·lucinogen, o sigui, que aquesta època, vull dir, qualsevol cosa que pugui ser etiquetada com a hippie o com a psicodèlica s'inspira en aquesta experiència amb LSD o pretén abocar-la d'alguna forma. Això passa a Instant City, per exemple, l'any 71, s'havia programat a Eivissa una reunió d'arquitectes, un congrés d'arquitectura, on es va construir una ciutat efímera. Els arquitectes aquests es van veure desbordats absolutament pels joves arquitectes i per les persones que estaven a Eivissa, i aquesta reunió, que tenia que durar 3 dies en un hotel, va durar durant un mes. Es va construir una ciutat efímera i allà es va celebrar un festival durant un mes, i quan això encara la gent va continuar visquent en cabanes pel camp. Vull dir que les coses s'anaven una mica de mare en aquest sentit, Vull dir, no... Els canals de comunicació, com sempre, han intentat esquivar la censura. En aquest cas és paradigmàtic el Salvador Picarol, un dels contraculturals d'aquest país més antic. Tenia un aparador al metro de Fontana on posava els seus pòsters i retallava notícies dels diaris i les posava, de manera que quan baixaves amb el metro, passaves amb el metro per allà, paraves un moment, admiraves el que deia allà i sabies que hi havia una manifestació, que hi havia 4 detinguts aquí, que hi hauria un festival a Sallent, que hi hauria això o l'altre. Era una manera d'esquivar la censura, va estar obert durant temps.
El Salvador Picarol és una persona per fer un homenatge, perquè va estar fent pòsters i va haver d'anar a comissaria, però bueno, se'n va sortir molt bé des de l'any 60, des del 66, 67, fins al 77 o fins als finals dels 70. Llavors, si ens centrem en el punt de vista de la música, que és per mi la principal, on es forma aquesta comunitat contracultural, parlar dels festivals, els festivals de música, per ordre, serien el de la Ciutadella l'any 68, encara que no podem parlar pròpiament de contracultura, els de l'Iris l'any 70, el de Granollers l'any 71, el de Sallent el 72 i els Canet Rocks. Fixem-se en una cosa, que són de 75, 76, 77 i 78. 78, jo diria que aquí ja no estem parlant de contracultura, ni molt menys. També entremig hi ha els festivals la Floresta és un centre, aquí en aquesta ciutat és un centre contracultural que continua sent actualment d'una altra cosa, però que és un centre de moguda. En quant a les cròniques d'aquella època, les úniques revistes que se'n feien ressò eren Fotogrames, Nuevo Fotogrames, i curiosament Triunfo, el Montalbán, quan parlava d'alguna cosa relacionada amb contracultura, no ho feia firmant amb el seu nom, sinó que ho feia com a Luis Dávila. Els còmics que... intentaré sintetitzar perquè els còmics acabats en Vics, ho explico només com a curiositat, vull dir, el còmics als Estats Units estava en alguns països dintre dels Estats Units estava permès, però bàsicament aquesta X ve de pornogràfic, ve del còmic pornogràfic. Per tant, autors com Richard Crumb, com Shelton, tots quan comencen a publicar, com que hi ha nus i hi ha situacions violentes, també segueixen amb aquesta tradició, i aquí arriba igual. Aquí en aquest país, la primera manifestació, hi ha molts petits fanzines que corren per les de mà a mà en els festivals, però la primera manifestació és la del rotllo mascarado del 73, i després de Zap Comics, que és una editora, Real Free Press, que està situada a Amsterdam, que Jaume Fargas obre una botiga al Born. En quant a llibres, tenim a Roberto Bolaño, per exemple, que escriu sobre Barcelona, tenim a Raúl Núñez. En quant a llibres de viatges, tenim a Quique Enciso, Ana Briongos, de poesia, ja no cito tots els noms que tinc aquí perquè no tinc temps, i el que sí vull dir és que les manifestacions... Com explica Germán Labrador, que ha intentat una mica estudiar tot això, literatura... I en aquests moments la creació de la personalitat va lligada absolutament a la literatura. Vull dir, les persones escriuen, les seves vides són literàries. Escrivim un diari, escrivim poesia, escrivim novel·la o escrivim el que sigui, però les nostres vides entre la lectura i l'escriptura són un intent de crear... una vida viscuda, i viscuda des de la literatura. Sorgeixen moltes publicacions, El periòdico de Nada más de una hoja, La muerte de Narciso, el grup Taller de Marionetes, que és també un exponent de la contracultura, es treu La leyenda de la reina loba, Una temporada en la nevera, i com a revistes, bueno, doncs em saltaré les revistes perquè ja en parlaran els companys, però l'Star comença el 74, amb la col·lecció també de llibres de Starbucks, la revista Pastanaga, la revista El Globo, la revista Jo Blanco, la revista Alfalfa, Bicicleta, Energies Llibres, El Viejo Topo, revistes musicals com Disco Express, com Vibraciones, que s'anunciava com Rock and Rollo, les ràdios lliures, Contra Ràdio, no sé si us recordeu, Ràdio Pica, que ha continuat fins ara. Voldria referir-me també a les expressions del rotllo, són en tots els aspectes de la comunicació, en el vídeo també, vídeo nou. El vídeo es veu en aquell moment com una alternativa a la televisió, la possibilitat de democratitzar la televisió, d'alguna forma. La pintura, en quant a la pintura,
fractura amb majúscules, podríem dir que no hi ha masses manifestacions, però sí que hi ha, per exemple, pintors com el grup Sense Nom, que es dediquen a pintar murals a les parets. Al cine podríem considerar contraculturals a persones com Nunes, que estan borderline entre l'anarquia i com a la pel·lícula Iconocaut, Antoni Pedrós de Terrassa, l'amic Jordi Torrent. Bé, per finalitzar, amb la web Sense Nom. Bueno, això ho hauria hagut de dir potser al principi. Jo sóc gestor de continguts de la web Sense Nom i la meva intenció és recollir, la meva intenció és coordinador de continguts. Vull dir que això és un teixit, és un col·lectiu i és un teixit de persones que s'ha construït a través d'internet que intenta anar emmagatzemant tots aquests materials dispersos, sobretot els petits materials. Vull dir, ara és el que estava explicant de la pintura. O sigui, no, hi ha moltes coses que no coneixem, o moltes coses que, molts poemes escrits que no s'han publicat mai. La gent no va... Estaven per viure, no estaven per publicar. Vull dir, les coses quedaven als calaixos. I en aquest moment estem recuperant moltes coses. I això, des de fa 10 anys, amb la web Sense Nom, estem intentant treure-ho a la llum. Aquí en la web Sense Nom està a internet, però ha donat peu ja a una sèrie de s'ha convertit una mica en un centre de documentació on diversos autors s'han inspirat o estan inspirant-se o estan obtenint materials de la web Sense Nom. Ja he parlat de cine. Per acabar, em referiria a la mort de la contracultura. O sigui, l'Ajo Blanco matava ja la contracultura amb un especial, però el que estava matant allà no era la contracultura pròpiament dita, sinó una concepció molt elitista de la contracultura de Luis Racionero. Vull dir, això ho vaig parlar no fa massa dies, ho vaig parlar amb l'amic de Blanco, com es diu, el Pepe Ribas, no? Per mi la contracultura, i és claríssim que la seva s'acaba el 77, s'acaba després de les jornades llibertàries. El propi historiador, el propi Teodor Rosach, diu que la contracultura s'ha mort de mort natural, vull dir que els joves s'han fet grans i que s'ha acabat, i afegeix que varen minusvalorar el poder de la tecnocràcia. En tot cas, la contracultura en aquest país no era només un moviment, sinó un canvi a l'interior de cada individu. En aquest aspecte, vull dir, la valoració és personal. Vull dir, no podem dir com li ha anat a cada un. El que està clar és que els mitjans de formació de masses devoren el rotllo i la integració. O sigui, aquí hi ha dues sortides, o integrar-se en el sistema o l'emarginació. Una part dels contraculturals s'integren i els altres queden absolutament marginats i es converteixen en un nucli dur de resistència, però amb autènticament marginats i sovint amb delinqüents. I aquesta més o menys fortuna. A Madrid, per exemple, ja acabo, surt el Tierno Galván i diu el rotllo i todos al rotllo, algo així, convertint una cosa que fins en aquell moment era la nova ola, la converteix en la movida madrilenya, una cosa subvencionada, una cosa absolutament... A Barcelona, la contracultura catalana era massa àcrata, massa anarca, per ser entesa per Convergència. Convergència tenia una mentalitat en aquell moment que l'únic que veia era la trinca, la formació de TV3, i no va poder entendre res de tot això. No va ser fins després, fins que el PSC va estar a l'Ajuntament, que alguns... Que el món va agafar ja... Per exemple, acabo amb aquest exemple, amb el Covid. O sigui, en aquest moment, un dels contraculturals que ha fet uns dibuixos posen el Covid com a ninot de les Olimpiades de Barcelona. Vull dir, ja ho deixem aquí, perquè si no podrem... Sí, bravo. Molt bé, tanto. Intentaré ocupar els forats que m'has deixat i intentaré ser breu. Em proposo fer un 10 minuts. Contraculturalment, o la contracultura en aquest país, evidentment, als anys finals dels anys 60, a un país dominat per un franquisme absolutament... Ho copla molt massa.
Hola, hola. Sí, sí, sí. El franquisme era un règim absolutament vertical, com els seus sindicats. I vull dir que era vertical perquè el seu poder queia a plom, verticalment, i no deixava títere en cap. Era bastant difícil moure's i bellugar-se. Per tant, jo crec que la contracultura a Espanya, i en concret a Barcelona, sí que ja comencem a veure-la i a experimentar-la a finals dels anys 60. Com deia el Canti, el festival del maig del 68 al Parc de la Ciutadella és l'expressió del grup de folk, és a dir, és el grup de folk que ocupa el Parc de la Ciutadella, i a partir d'ahir es comença a sentir que passen coses, és a dir, que la societat civil comença a comportar-se contraculturalment, sí, entre cometes en cursiva, evidentment molt allunyada del model francès i molt allunyada del model nord-americà, a San Francisco, Califòrnia, que havia generat el fenomen de la contracultura, creant una Left Left, una New Left, una nova esquerra als moviments, sobretot universitaris, que van donar pas, diguéssim, a aquells moviments antiguerra de Vietnam, pro-energies renovables, ecologistes, etcètera, etcètera. I aquí, a Barcelona, era molt gris tot i demés, i jo crec que poso jo en valor coses molt interessants que jo considero contraculturals. Per a mi el senyor Vázquez era un contracultural com la copa d'un pino, i feia còmics, feia TVOs i treballava per Bruguera. És a dir, el còmic, o millor dit, els TVOs dels anys 60, si els analitzeu bé, i hi ha anàlisis molt interessants, hi ha un llibre, ja us ho diré després, que ja parlarem de bibliografia, eren personatges realment contraculturals, perquè a Espanya, a l'Espanya del tardofranquisme o dels últims anys del franquisme, realment qualsevol persona que pensés ja era contracultural. I hi ha molta gent que pensa, i hi ha molta gent que actua de maneres molt diverses, disperses, diferents, però que deixen les seves llavors, no? I la gent de Bruguera, és a dir, i així Carpanta era i així un personatge contracultural, és a dir, un mort de gana en un país en el que tot era pau i fantasia i meravella, un mort de gana era fantàstic. Els personatges del Vázquez, que va fer del Moroso un personatge contracultural, absolutament revolucionari, és a dir, no pagués els deutes. Aquella gent, ningú se'n recorda d'ells, però jo sí que m'agradaria obrir una finestra per ells. I sobretot també perquè en aquell moment comença a haver-hi les primeres ràdios diferents a Ràdio Nacional d'Espanya. Ràdio Joventut de Barcelona, hi ha una retaila de personatges importantíssims. Jo els considero contraculturals. Josep Maria Pallardó, Rafael Túria, Bax i Susquís i coses, el Mil per Mil, el Clan de la Una, en fi, aquells programes que van despertar aquells joves, aquells que eren molt joves en aquella època, ens van despertar maneres de pensar diferents, i a través d'ells vam sentir a Frank Zappa, a Crosby, Stills i Nash, a tots aquells músics que parlava ara el Canti, en una època que, si no, no arribaven de cap manera. I moltes vegades els discos arribaven, doncs mira, amb maletes de col·legues que tenien més diners, de burgesos, molts d'ells, que anaven a Anglaterra, a França, i nosaltres mateixos, que quan ens escapàvem, Joaquín, veníem amb unes motxilles plenes de llibres de Rudo Ibérico, d'alguns discos, que estàvem realment acollonits al passar la frontera. Me'n recordaré sempre d'un viatge que vam compartir. Exacte, això, posaven primer la roba bruta i a sota, després el meu pare quan va llegir la història, bueno, és igual. La qüestió és que hi havia gent que feia coses. Oriol Regàs, que era un personatge de l'alta burgesia catalana, va ser l'home que va tirar endavant el Festival de Música Progressiva, va ser el primer que ens va portar a Vinegar Joe, a Atomic Rooster, a Sandy Denny, a una boat tan pija com el Metamorfosis, per exemple, i ahir vam veure per primera aquests personatges. Oriol Regàs és una mica el pare de Guy Mercader, que l'any 73 es portarà a l'Incredible String Band, una de les bandes més del folk psicodèlic i LSDiano que podien trobar a Anglaterra, al Palau de la Música. És a dir, hi ha gent que ahir comença a fer coses, i les coses es fan en llocs. Jo recordo l'Enagua, un centre també de reunió de contraculturals i de protoanarquistes, i a més, evidentment, per sobre de la Diagonal. Però serà el 73, quan neix Celeste, quan aquest tipus de moviments, més o menys, a Celeste troben un lloc, un refugi. Perquè, com deia el Canti, a finals dels 60 comencem amb el rock progressiu, aquells nanos peluts i melanuts que volíem canviar el món a partir d'imitar Hendrix i fer del blues i del rock blues un llenguatge nou. Del rock progressiu, a partir del 73 comencem a dir-li rock con raíces,
o l'Ona Laietana, en la que buscàvem una mica més enllà i anàvem a buscar el jazz com a font d'inspiració. Zappa era un altre dels models. És a dir, eren tots, era una contracultura que fèiem, una contracultura d'estar per casa, si m'enteneu, i espero que m'entengueu bé. No? I era però la nostra. I la vam crear a nivell, insisteixo, de personatges que a la ràdio funcionaven alternativament, per una banda Ràdio Joventut, com us he dit, que és una mica qui comença, però immediatament al 71, quan la llei obliga a que totes les emissores d'ona mitja tinguin una FM, una freqüència modulada, això a les emissores els cau com una despesa que han d'assumir més, no? I ara com programo jo una emissora de 24 hores? I aleshores aquelles emissores es feien amb música, que era el més barat. I xavals, jo tenia una mica, era biòleg, que li volia canviar el lloc, que estava treballant a la FM2 de Ràdio Barcelona, on estava també el Lluís Beltrán, que més endavant el coneixerem, però una FM2 que dirigeix Àngel Casas, una vegada comença ja la seva feina a nivell radiofònic. I a la FM2 de Ràdio Barcelona, l'any 72, guanyarà l'Ondas, imagineu-vos, que guanyarà un Ondas, Trotadiscos, que és probablement el programa més alternatiu que es podia sentir a la ràdio en aquell moment i que presentaven a l'Àngel Casas, el Constantino Romero, Tino Romero, en pau descansi, Rafael Túria, i que estaven per allà pues, el Manuel, el tècnic de so, i el Josep Maria Baquer com a muntador musical. En definitiva, aquella gent no formava part del mapa que nosaltres hem creat sempre de contracultura, però aquella gent no feia més que sembrar i enviar llavors que després anaven donant un resultat. La veritat és que el 73, insisteixo, comença Celeste, i el 74 és quan comencen les revistes realment a funcionar des del punt de vista musical. Vibraciones i Popular 1. Vibraciones sí, es pot prendre seriosament. Popular 1 no me'l puc prendre jo seriosament perquè no ha estat mai una revista ni contracultural ni carregada tan sols de continguts que vagin més enllà de la pura informació de fan. La veritat és que el Vibraciones neix a partir del model de rock and folk francès. Volia ser com el rock and folk francès i no és només una revista diguéssim d'informació musical, que sí, sinó que a més també observa l'entorn i el plantifica en alguns articles i de més. Hi ha gent, és Àngel Casas una altra vegada el director, però, i ahir està la primera època gent que venia de la ràdio com Carlos Carrero, com Josep Maria Pallardó escrivint, però hi ha un personatge fonamental que és Claudi Montañà, que és el gran periodista ocult, amagat i tapat d'aquella època. Probablement el personatge que exemplifica la idea de la contracultura amb totes les seves contradiccions. Claudi acabarà malament perquè un personatge bastant autodestructiu i bastant dramàtic i acabarà suïcidant-se a mitjans dels 70. Però és probablement el personatge que observa tota la contracultura i la plasma molt bé, no només a Vibraciones, que sí, sinó també a l'Ajo Blanco, a l'Star, a totes les revistes alternatives que ha comentat abans el Cantí. La veritat és que, i a partir d'aquell moment, Celeste, el casal de la Floresta, fonamental, hi ha llocs on aquesta gent, aquests creadors, aquests no saben ni que són creadors, però aquesta gent que vol fer les coses o canviar-les és allà on va a treballar. Apareixen, el 74 és l'any que apareix Vibraciones, però també apareix l'Ajo Blanco i apareix Star. Aquí hi ha noms propis i fonamentals, Juanjo Fernández, o l'Star inclús, que durant una època la dirigirà la Carmele Marchante, que l'heu conegut alguns a la Telebasura. És a dir, que Carmele Marchante ve d'aquesta onda també, o d'aquesta època. No? I jo crec que la contracultura, dos minuts, la contracultura comença a davallar a partir dels 80, jo crec, no? Perquè, i sobretot és que hi ha una sèrie de tocs fonamentals en aquest país. Per mi hi ha un moment històricament bàsic, que és els pactes de la Moncloa de l'octubre del 77. Jo crec que a partir d'ahir comencen a canviar les coses. Ahir comença el toc d'amor contra qualsevol cosa que no sigui el sistema.
Als 80, a finals dels 70, comença ja el fenomen de les zones lliures, començant per la Ràdio Maduixa de Granollers, que és la primera ona lliure que es fa aquí a Catalunya, i la segueix la ona lliure de Gràcia, que donarà com a resultat la campana de Gràcia poc després, i allà es curteix el Canti, perdó, el Canti, que estava mirant, el Salvatore, l'amigo Salvatore Picanyol. Aleshores, aquest home que ell parlava, que ja entra en el món de la ràdio a partir del 79 amb la Campana de Gràcia i Ràdio Pica. Ràdio Pica que començarà el 81 ja, just quan comença la dècada, i que continuarà funcionant amb molta altra gent. Amb Ràdio Obrera al costat, una emissora sorgida a Barcelona també a finals del 70, principis del, perdó, el 81 crec que és, que és una emissora financiada a través de Comissions Obreres, però que acabarà sent i cedint els seus equips a Ràdio Pica anys després, i alguns intents d'emissores ones lliures, com per exemple a Badalona, Ràdio Ciutat de Badalona, que comença com a ona lliure el 79 i que dos anys després serà l'emissora municipal. És a dir, moltes emissores lliures, ones lliures, acabaran formant part del fenomen de la municipalització de l'ESMUC, de les emissores municipals de Catalunya, a partir del 80-81, amb Ràdio Arenys, que serà la primera, i després jo vindran un munt d'elles. Molta gent passarà cap aquí. I aleshores, jo crec que els 80 serà marca el final de la contracultura, com l'hem entès, en el sentit que guanya el capital. És a dir, jo sempre diria el mateix, és a dir, el 85 ja s'imposa radiofònicament parlant, informativament parlant, el model de la radiofórmula, que considero que és el pitjor invent de la humanitat després del despertador. Ja està. Yo tengo un problema con mi voz, no llega. De verdad. Bueno, vamos a estar pasando diapositivas detrás de lo que yo digo, porque como el tiempo es muy corto, es más interesante que veáis directamente los temas, las portadas y eso que lo que yo voy diciendo, me parece. En el año ¿Y si cambiamos el micro? ¿Qué? No oigo. Si le paso aquel micro, que está en mesa. ¿Está mejor que él? Sí. Vale. Ahí. ¿Qué tal? A ver. Bueno, de todas maneras, es verdad que mi voz no llega. O sea, no es mentira. Mientras llega el micro, me quede, no hay problema. Yo no puedo quedar a comer o a cenar porque a mí no se me oye y me enfado, porque no me oye nadie. Bueno, vamos a ver, en el año 77, efectivamente, la contracultura está decayendo, ya no es el movimiento que fue, ya las comunas empiezan a considerarse muchas fracasadas, la gente que se ha ido al campo empieza a volver, porque no todos, hay quien se queda haciendo mermeladas, pero hay muchos que vuelven, y un grupo de gente, pero no, quería decir, la contracultura como movimiento ya no tiene el vigor que tenía unos años antes, pero los temas que ha planteado la contracultura y que el compañero ha explicado muy bien, que eran contra, o sea, eran antipsiquiatría, anti las cárceles, anti el servicio militar, esos temas están ahí, están pendientes, no se han resuelto ninguno de ellos y hay mucho que decir todavía sobre eso. Entonces, en ese momento, un grupo de jóvenes a los que también el compañero ha calificado como rebeldes, pero que Madrid no consigue expulsar hacia la periferia, deciden en Madrid fundar la revista Bicicleta. Ya existe El Ajo Blanco, pero es una revista desde una óptica completamente libertaria y en los primeros momentos muy pegada a la CNT, porque sus miembros pertenecen al sindicato anarcosindicalista. Entonces, la Bicicleta fue un éxito en el sentido de que, siendo una revista alternativa, se vendía en los kioscos, que no era fácil, y que consiguió
estar en activo desde noviembre del 77 hasta el número de junio-julio del 82. 47 números que dan fe de que hubo un trabajo, unas etapas más profesional, otras menos, porque dependía, y que lo llevaron a cabo tres colectivos distintos. El primero de Madrid, después pasó a Valencia y finalmente acabó en Barcelona. Cuando acabó el número este de junio-julio de 1982, Bicicleta estaba preparando un número extraordinario sobre el abstencionismo, porque iban a ser las elecciones que ganaría Felipe González, eran las que se estaban preparando, pero ese número no llegó a ver la luz. Aunque la publicación mantuvo una línea formal, tuvo muchas oscilaciones, depende de la gente que se ocupó de ella, depende de las firmas que aparecían, pero sí que se ocupó de todos esos temas que hemos visto que eran el objeto del movimiento contracultural. Ahí apareció el feminismo, el sindicalismo, desde distintas ópticas, los movimientos revolucionarios de América Latina, la objeción de conciencia, los movimientos de presos en las cárceles, que en aquel momento era muy activo y que había una coordinadora de presos que se llamaba COPEL en las cárceles españolas, temas de educación, temas de, ya los llamábamos nuevas tecnologías. Hoy repasándolo nos hemos reído mucho porque, claro, era prácticamente el BIC electrónico, la nueva tecnología entonces, ¿no? Han pasado muchos años y la tecnología es una cosa que va a toda pastilla y no. Pero bueno, también lo que podían significar la incorporación de nuevas tecnologías al trabajo, la robotización, en fin, prácticamente el ecologismo, naturalmente, todos los temas que habían quedado pendientes. Entre los logros de Bicicleta está el haber incorporado a una prensa alternativa que se vendía con dificultad, que empezó costando exactamente 60 pesetas y que el último número costaba 150, es decir, que era una pasta la que costaba la revista, incorporó firmas que en España o no habían llegado o eran muy poco conocidas, como el caso de Noam Chomsky, que publicó su primer artículo en España en la revista Bicicleta, o como algunos compañeros, profesores universitarios que habían optado por profesores de economía, fundamentalmente, que habían optado por una postura distinta, de no solo de la oficial, sino también de las alternativas conocidas hasta entonces, como introduciendo la economía ecología, en este, como es el caso de Joan Martínez Alier, que nos acompaña hoy, y algunos otros compañeros también de Barcelona y de Madrid. Aquel primer conato de hacer una revista cercana a la CNT y tal, fracasó, porque la CNT, bueno, pasó por vicisitudes que muchos de vosotros seguramente conoceréis. Fundamentalmente celebró un congreso en Madrid del que salieron casi todos mal parados, y se dividió, se escindió, se separó, se marchó la gente, vino otra, se volvieron los antiguos, en fin, ha pasado por distinto. Entonces la revista se fue separando de las del componente cenetista que tenía, para centrarse más en un componente libertario, autogestionario, antiautoritario, fundamentalmente en los planteamientos. Bueno, ya os he contado que estuvo primero en Madrid, después en Valencia. En Valencia fue una etapa, digamos, más profesional, porque estuvo en manos de profesionales del periodismo, que no había pasado en Madrid, porque en Madrid eran gente universitaria, con
con mucha formación y escribiendo muy bien también, pero le faltaba el componente ese de pues conseguir sacar un número detrás de otro, que llegara a los kioscos y que se pudiera cobrar lo que había cobrado el distribuidor para poder hacer el número siguiente, que eso fallaba un poco. La cuestión más profesional se hizo en la etapa de Valencia y luego finalmente pasó a Barcelona. Ya había sido el atentado de la Scala, ya había sido el 23F, ya estábamos en otras coordenadas. Nosotros seguíamos con los temas de los que os he contado. Me parece que es por ir acabando. Me parece que son un logro nuestras portadas, es decir, que las 47 portadas de Bicicleta podrían figurar en una exposición de portadas de revista con todos los honores, sin ningún, y muchas de las contraportadas también. La etapa de Madrid, las portadas las hacía Saco, que era un extraordinario dibujante. La segunda parte, la de Barcelona, pero también parte de Valencia, estuvo en manos de Jesús Bolinaga, que está aquí conmigo, y que es más ácrata que Saco y más rabioso también Bolinaga, ¿no? A veces incluso de entrada no te gusta, ¿no? Cómo lo ha hecho, pero acabas viendo que ha acertado. Bueno, por otra parte, independientemente de nosotros, de la CNT y de todo, estaban ya los pactos de la Moncloa, ya se estaba preparando la llegada del socialismo, ya no había nada que hacer en ningún sitio, no era solo el tardofranquismo y los herederos del franquismo, es que lo que venía después iba a conservar y a aumentar, si podía, los componentes ideológicos que se habían heredado. Ya se había renunciado a la ruptura, todo eso había que... Bueno, y con todo eso, pues poco a poco la revista fue teniendo problemas económicos, salió adelante con aportaciones personales, pero esto no es exclusivo de Bicicleta, esto ha pasado en muchas otras publicaciones, no solo libertarias, sino también de otras tendencias ideológicas y muchas publicaciones del movimiento obrero también. Es decir, que la economía acaba ahogando este tipo de publicaciones porque no se pueden seguir manteniendo, y así llegamos al número este de junio-julio de 1982, que es cuando los compañeros de Barcelona decidieron que ya no podían seguir adelante y abortaron el número sobre el abstencionismo, que era un espléndido número y que no llegó a ver la luz. De todas maneras, si hay tiempo luego y queréis preguntar algo, y si no, hay una comunicación que la presentamos en un congreso como este en Madrid, que son 12 folios, creo, si alguno lo quiere, se lo podemos pasar por internet y ya está, sin problema. Y le cedo la palabra a Jesús Bolinaga. Creo que a ti te oiremos bien. Bueno, jo no sé si sóc contracultural o no sé què sóc al final. L'únic que sé és que he sigut dibuixant, i jo he dibuixat pues, pràcticament començant la meva experiència com dibuixant de publicacions ha sigut amb una entitat local. Va ser a la revista de Cerdanyola, que en realitat era un suplement de la Fulla Dominical, però que en aquell lloc es parlava pues, del conflicte xino-soviètico o de les conflictes laborals de Meller o d'Iscondel. Aquí, bueno, primer de tot, poso aquest dibuix meu, que va ser, aquest dibuix era motiu que ara fa 40 anys de l'atemptat, va ser aquest setembre passat de l'atemptat contra el Papus, en què va morir el conserge per una bomba que van posar els feixistes. Es va fer un àlbum d'ajuda i de col·laboració envers i d'ajuda a les víctimes del Papus i amb homenatge amb ells.
aquí llavors la meva història a partir d'aquí de col·laborar, dit això, col·laborar en aquesta revista local, què em va servir jo? Va ser una gimnàsia molt important perquè em va donar peu en un moment donat a veure publicacions que m'interessaven en aquell temps, per exemple va ser Por Favor, vaig trucar en Perich i vaig dir soc en Molinaga, no em coneixes, vull ensenyar-te coses que faig, presento la redacció, li ensenyo els dibuixos, que eren dibuixos que havia fet a la revista de Cerdanyola, una revista local amb una limitació local molt concreta. En Perich surt, entra cap a dintre, surt amb dos folis amb un clip, diu això pel divendres ho pots tenir il·lustrat. O sigui, a mi la meva col·laboració va ser a partir d'aquí fins la mort, diguéssim, de Por Favor, va ser tot aquest continu. Llavors vaig començar, doncs, eren un article de l'Álvaro Solís que vaig il·lustrar i que vaig anar il·lustrant. També vaig fer col·laboracions amb la Maruja Torres, sobretot en l'època del Muchas Gracias, que quan van suspendre al cap de 4 mesos va haver una suspensió del Por Favor per ordre governativa, es va treure el Muchas Gracias. Aquí la Maruja Torres feia un conte que es deia la Lagarterán Smith, que vaig il·lustrar, i això ens va costar, doncs, anar a judici. Bueno, va ser una paròdia de judici a la Maruja Torres amb la seva redecilla com si fos una pel·lícula americana dels anys 50 i, bueno, i tot plegat no va quedar amb res. També vam tenir conflictes amb la justícia militar, Álvaro Solís i jo, quan van, en un moment donat, van allò que eren militaritzar correus. A l'època de militarització de correus, i van posar un triangle, no un triangle, era un rombo que portaven els d'això de militaritzados, els carters. Llavors, bueno, també va ser tot una paròdia allà de vostè, perquè ha posat una senyora aquí, i bueno, té algo contra la senyora, i bueno, totes les tonteries aquelles que sempre anaven al judici. Bueno, aquí jo volia, pues, vaig ser a mi, llavors també, amb altres que no eren tan contraculturals, així, doncs, quaderns de pedagogia pràcticament des de l'any que va sortir, l'any 75, també col·laborava. Jo sempre els deia als de la redacció que en realitat no em pagaven per les il·lustracions, em pagaven per llegir els totxos que publicaven, que era una pallissa tremenda. Llavors, i una altra cosa que també va ser molt interessant, l'any 76 em truca la Margarita Rivière, que li havien donat el dominical del Brus, que era el dominical que feia el diari de Barcelona. Vaig començar col·laborant, tenia tota una pàgina, que era el final de l'última... I allà la veritat és que va ser... Allà m'ho vaig passar molt bé perquè vaig col·laborar... Espera, així, no sé si... Jo sé, és... Com es diu? La fletxa aquella baix. Eh? Quan posa-la aquí, la fletxa negra. Hòstia, tanta tecnologia em mata. Si no, hauria d'anar-se aquí. Sí, sí, deixa'm posar aquí. Bueno, aquí hi ha una il·lustració de la meva col·laboració a Ajo Blanco, en el Mini Pimer. O sigui, cada dia veu més. Aquesta, vaga. Bueno, aquí... Jo he tingut avui una gran alegria. Aquí, això va ser un text fet pel Francesc Boldú, que avui me l'he retrobat després de moltíssims anys, i llavors que em va donar l'oportunitat de fer-la il·lustrar sobre com organitzar centres sin autoritat. Francesc Boldú, catedràtic d'institut en aquell moment, pues va elaborar tot aquest text i així vam fer tota aquesta... Bueno, Francesc, vull dir, benvinguts a casa. Aquí era una de les col·laboracions en Por Favor, que era sempre la il·lustrava els articles de l'Álvaro Solís, que amb l'Álvaro Solís llavors sempre teníem... els divendres s'entregava, es tancava la revista, que s'imprimia a Printer, allà a Molins de Rei, pràcticament, i, esclar, a vegades el divendres al dematí, Antonio, de què vas a hablar? Bueno, m'ho explicava una mica i feia la il·lustració, o moltes vegades em trobava que anava a la redacció i feia la llegia l'article i feia la il·lustració in situ i l'entregava. I algunes vegades inclús havia hagut que anar amb la moto fins a la impremta a entregar la il·lustració perquè si no, no arribava. Alguna vegada m'havia passat que em deia que
faria sobre un tema i llavors va fer un altre. O sigui que llavors la il·lustració i el tema no tenien res a veure, però bé. D'aquesta època de Por Favor, jo penso que és molt interessant veure tota la gent que va col·laborar a Por Favor. A Por Favor, a mi va... jo era col·laborador, o sigui, jo anava, entregava el dibuix, passava per la redacció, no estava allà, però clar, hi havia gent des del Jaume Peric, el Manolo Vázquez Montalbán, que clar, malauradament són gent que veiem que ja no hi són. També tinc que agrair, i en memòria del Manolo, que en un moment donat bueno, vam tenir una detenció d'aquella res de 72 hores o així, però el Manolo, a instàncies del Joan Martínez Alier, me'n recordo perfectament, el va avisar i em va fer una columna dient que estava empresonat. I, bueno, bueno, d'aquesta època d'això hi havia el Joan Mercè, el Forges... Això va... No sé. Jo què sé. Jo soy muy... Sí, sí. Perquè era l'última... No respondes. No respondo. És la tecnologia en massa, a mi. És que hem portat massa gent insumissa, anarca i coses d'aquestes i ens fan la guitza. Fins i tot la màquina s'enganxa. Ni la tecnologia respondes. Sí. Què m'hauràs fet? Bueno. Tira. Havia posat això, el Joan Marcel, la Marcola Torres, Tornem a començar. El Romeu, el Tom, el Guillem, mira, el Cesc, que també jo penso que és un dels personatges entranyables que també col·laborava amb Peric, amb el Quinto Canal, que era una de les coses que també feies. Aquí també havia, del pronunciament, havia el Martín Morales, que curiosament el Martín Morales, la seva trajectòria, que em sembla que actualment està en ABC, en l'any 76 havia fet un dibujo, pues, bueno, la gent vamos teniendo una trajectòria. El Máximo, el Romeu, el Guillén, bueno, aquest és un dibuix meu, perquè jo venia a parlar de mis dibujos. Otro dibujo que em dic, por favor. Aquí el Quim, que també que llavors va fer el Martínez dels Fatxes. Aquest és de les col·laboracions del Diari de Barcelona, que vaig anar col·laborant. En aquella època el propietari era, em sembla, en Santa Creu. Aquí pots anar passant. Bueno, jo tenia tota una pàgina així, d'aquesta. Això està publicat de l'any 76. Aquí no sé si es veu bé, és el Botafumeiro, està agafat. Potser... Puro tràmite, això és que no es veu. Bueno, llavors, ja està. I aquest això era un de la revista de Cerdanyola, que era les meves primeres col·laboracions que feia. Bueno, en realitat el que... Vinc... No, ja està. Exacte, aquest d'això també és del... Això també és del Diari de Barcelona. Passa-li aquest, sisplau, a l'últim. Sí. Aquest és... Això... aquí, sí, la meva col·laboració. Un dia la Margarita Riviera em ve i em diu... Escolta, és que els teus dibuixos la dona del senyor Santa Creu no els entén, no els hi fa gràcia. I jo dic, bueno, Margarita, deixem-ho i ja està, no hi ha cap problema, tampoc ens posem pedres als fetges. O sigui, a mi m'ha agradat, si més no, sempre col·laborar d'una manera lliure i a on m'agradava poder col·laborar. O sigui que, en realitat... M'ha agradat sempre fer el que vull i així n'estic també, vull dir, sense fotre res. Però, bueno. Llavors, evidentment, estic ara en l'època, diguéssim, allò històrica i de produccions improductives i llavors també havia estat pues, col·laborant amb Solidaritat Obrera a l'època del Ramon Bernils, avui he descobert una portada meva del Peirats aquí a la vitrina, del llibret del Peirats, o sigui, bueno, també de coses d'aquestes de sempre col·laborant i evidentment tota l'època de bicicleta, que jo penso que va ser una època molt interessant,
amb uns companys increïbles i algunes ganes de fer coses. I això, les ganes, i les, no les he perdut i sempre encara estic apuntant-me pues, a batalles de com calgui. Seré o no contracultural, però m'importa un huevo. Anem molt justets de temps, però bueno, encara podem tenir 10 minuts per si algú vol fer algun comentari o preguntar alguna cosa, d'acord? Bon dia a tothom. No, bé, que és molt interessant per mi, que no sóc aquí, per això que alguns dels referents són interessants. I entenc també que s'està parlant de la cultura de la transició, però a mi m'ha semblat potser una lectura molt restringida de la contracultura, no? De que s'acaba a tal any o ja està en declivi als anys 80. I no estic molt segur que realment aquesta lectura és... No? Pensant en algunes coses que sí que segueixen els anys 80, potser que estilísticament no corresponen amb un estil de fer contracultura d'abans, dels anys 60-70, però realment representen una contracultura, per exemple, el punk. No? Que ningú ha parlat del punk i sembla que, bé, potser que ens molesta estilísticament, el punk no té cap relació. El punk té una relació directa amb les primeres ocupacions o les ocupes dels anys 80, que són ocupacions polititzades i alternatives i clarament contracultura. Llavors tenim les arrels de les ocupacions de cases i vivendes i altres llocs als anys 80 que tenen connexions amb corrents musicals. Va, també tenen relacions amb la droga, no? Que pot ser menys interessant. No? Per això, que és només un exemple que, clar, tallar d'aquesta manera tan radical em sembla... No? Que no podem limitar la contracultura només amb aquest model molt nord-americà, com hippie, post-hippie i tal, blues rock, i perquè no ens agrada l'ambient estilístic, no? Dir que ja no és contracultura. Només això. Que... Sí. Penso que és una qüestió... No? Sí, es pot respondre, agafo un moment la paraula. És cert, és així, és a dir, el 77 es produeix a Barcelona el Casino de l'Aliança al Poble Nou el desembre, el primer festival punk d'Espanya, amb la banda Trapera, Mortimer, Basiura, Peligro, crec, no sé, i apareix el punk. Però és que el punk arriba tard a Espanya. El 77 es produeix el primer festival, el 75, i el 77 ja estava mort el punk a Anglaterra, però i a partir d'aquest moment, bueno, en qualsevol cas, arriba dos anys més tard. La transició no deixa... No, però és que és molt important, perquè el punk a Europa funciona i el punk, sobre el punk es basa en els moviments contraculturals també europeus de principis dels anys 80. Això és cert, rotundament. Per tant, el punk continua la línia contracultural, però d'una manera diferent. És a dir, el punk té dos aspectes, l'artístic, el purament artístic, musical, etc, que morirà en un any. El 78 ja ningú parla de punk, els Clash diuen que ja s'ha acabat i aquí parlarem de post-punk, new wave, etc. Però el que sí que continua i és molt interessant i fonamental és que el punk agafa el relleu contracultural per la via dels moviments alternatius dels 80 que es basen en l'ocupació fonamentalment i però és una línia que encara dura i continua. Però, i ahí està, però de fet, és a dir, els 80 acaben amb la contracultura perquè els 80 signifiquen el triomf del capital. Perquè el 79, recordem que senyor Reagan, Margaret Thatcher i no ens oblidem de Deng Xiaoping estableixen el nou model actual del capital, que és neoliberal absolut, pur i dur. Aleshores, és a dir, els dos grans potències anglosaxones s'alien amb la gran fàbrica.
i passem d'aquella cultura manufacturera o aquella economia manufacturera i productiva que hem sentit en la sessió anterior, passarem ja progressivament a una economia absolutament financera i, com es diu, elucubrativa, és a dir, especulativa, absolutament especulativa, no? I aleshores això passa durant els anys 80 i no t'oblidis que els 80 és el triomf de la postmodernitat. El pensament filosòfic, diguéssim, que domina tot aquest ambient i que alimenta, perquè és el carbó que alimenta aquest model neocapitalista o neoliberal, és evidentment aquest procés de pensament basat en la fatuïtat, en la banalitat, en l'èxit ràpid, en fi, tots aquests arguments que tenim ara mateix sobre la taula, no? I que són els que són i vivim els que vivim. Per tant, és cert, és a dir, jo tenia apuntat el punk, però el temps aquí has d'anar a tota pressa i no m'ha donat temps d'anar més. Ell volia dir alguna cosa? No, yes. Sí, però és que no m'ho parli. Que hay más gente que quiere hablar. No, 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 no. Él tiene que monopolizar. Y va al periférico. Claro. Aunque sí que existe el periférico. Expulsa de Barcelona y es la idea del periférico. Bien. Bé, jo... Gràcies per les intervencions, però he notat a faltar tota la banda contracultural del tema de comunitats, tot el tema de la quotidianitat, no? De com aplicar-lo a la quotidianitat, que jo penso que va ser un gran boom i una necessitat vital, no? Tot el tema comunitat, el tema sexualitat, tot això, si ho podíeu fer una pinzellada més. Sí. Bé, no ha sigut per manca de temps. No hem pogut entrar en el detall de la qüestió. Tot clar, està clar que aquest tema estava damunt de la taula, la formació de comunes, de pisos comunitaris i de comunes rurals també, i de comunes psicodèliques. Hem de pensar que aquests anys, per això, tota qualsevol cosa quedava interferida per una cosa que era el servei militar obligatori. Des de la música, que la majoria de grups viuen d'una forma molt directa tot això, i el tall del que dius, vull dir, no n'hem pogut parlar, però és superimportant el que dius. La majoria de projectes queden trencats per aquest servei, pel servei militar. I contra el servei militar no hem parlat mai, no hem posat sobre la taula la importància que va tenir i el valor que va tenir tota la gent que es va declarar objectors de consciència. I pensem en aquells testimonis de Jehovà que possiblement no entenem massa les seves postures, però que es van passar anys i anys a la presó per sedició. Era el delicte de sedició aquest tan famós que estem escoltant ara, se'ls hi aplicava i es passaven 6, 7 anys o 8 anys tancats a la presó sense voler... Amb penals militars. Amb tribunals militars. Davant d'això, poques ganes, poca gent ens atrevíem a algun que van marxar, però intentàvem fer la mili tots. Vull dir que la majoria de projectes quedaven trencats, però bueno, amb el raonament que dius, estic completament d'acord. Vull dir, no hem parlat per manca de temps. Comunes, podrem parlar de vàries a Barcelona que van funcionar. Jo vaig conèixer unes, coneixereu vàries més, però vull dir, tot arreu de la península en trobaríem. I quan no, vull dir que una casa qualsevol es transformava en comuna. Vull dir, és que són uns anys on és molt difícil parlar d'aquestes coses perquè està en circulació contínua. Vull dir, avui tenies 4 persones a casa, demà en tenies 10. Vull dir, no... No sé si m'ho hauríem de deixar aquí perquè... crec que ho hem de deixar aquí perquè ja no ens queda més temps. Gràcies a tots per la vostra assistència i per les vostres aportacions. I bueno, com deien els hippies, nos vemos a la carretera, no? Sí, sí.